Hipopòtam, Sí? hipopòtam, Que? hipopòtam, com estàs? Molt bé. Hipopòtam, Sí? hipopòtam, Que? hipopòtam, com te va? Superbé. Hipopòtam, Sí? hipopòtam, Que? hipopòtam, com estàs? Molt bé. Hipopòtam, Sí? hipopòtam, Que? hipopòtam, com te va? Superbé. Tot el dia estic dins l'aigua, rovegant termeta fresca. Tinc una boca tan grossa que me podria menjar el vent. I m'encanta quan qualcú me diu... Hipopòtam, Sí? hipopòtam, Que? hipopòtam, com estàs? Molt bé. Hipopòtam, Sí? hipopòtam, Que? hipopòtam, com te va? Superbé. Hipopòtam, Sí? hipopòtam, Que? hipopòtam, com estàs? Molt bé. Hipopòtam, Sí? hipopòtam, Que? hipopòtam, com te va? Superbé.